Molt bona gent i benvinguts, i també espero que hagueu tingut una bona entrada de l'any. Avui primer entreno de l'any, entreno molt senzill, l'idea que tinc, pujar fins a dalt al castell i baixar tot per pista. Serà recorregut circular, pujaré per la pista de Can Miquel i llavors baixar per la pista de Farners. També dir-vos que l'idea inicial era fer la mateixa ruta, però sortir a primera hora del matí i veure sortir el sol des de dalt al castell. Però ahir eren les 3 de la matinada, bueno, avui a les 3 de la matinada arribava a casa i he preferit més descansar, perquè sí, gent, a part d'entrenar, també s'ha de disfrutar de la vida i compartir els moments amb la família i amics. Així que he decidit millor descansar i sortir una miqueta més tard. Doncs bueno, el que es deia, pujar i baixar de Farners tranquil, sense forçar, a trote, i seguir buscant sensacions que sembla que mica en mica vas recuperant. Així que som-hi. Listen up, says my teacher in front of the class. He says if you're not a believer, of yours, that's on you. Better shape up and pay your dues. Of yours, that's on you. Gent, faig parada obligatòria aquí, només per mostrar-vos les vistes que hi ha des d'aquí dalt. I encara no hem pujat gaire, portem uns 4 quilòmetres i alguna cosa. I mireu quines vistes de les Guilleries. Per allà baix, no sé si es veu gaire bé, per allà el pont aquell de l'Eix, per allà queda el que és la Trona del Rei, per allà, allà dalt, masies, per allà també quedaria el temple budista d'allà Castanyet. I bueno, i ara continuaré pujant per aquí dalt, per la pista, i sobretot, si mai pugeu per aquesta pista, la de Can Miquel, no subestimeu mai aquesta pista, perquè Déu-n'hi-do el que arriba a pujar. I encara no han començat les pujades fortes, són cap al final. Entre aquesta i la pista de Cal Agustí, i bueno, la de la Casa Rosa, per allà, que és més enllà, doncs crec que són de les 3 pistes de la zona que pugen més. Bueno, i també hi ha la de la Trona, que Déu-n'hi-do. Però bueno, aquesta d'aquí Can Miquel, ojo, amb la pujadeta que hi ha. Doncs bueno, com us dic, jo ara seguiré cap amunt, xino-xano. De moment, sensacions bones, així que seguim. Doncs bueno, gent, ja estem a dalt, a la Torre del Castell. Feia una eternitat que no pujava aquí dalt. I mireu les pistes que hi ha per aquí. Mireu totes les Guilleries. Allò d'allà, no sé si... No, el Sobirà no crec. Pensava que queda més enrere. Allà al pont de l'Eix que us he dit, que hi ha la Trona del Rei. Aquí tenim el famós Turó del Vent i per l'altra banda la Vertical. Per aquí Turó d'en Quadres. I llavors, aquí baix es veu perfectament l'ermita. I bueno, aquestes són les vistes que hi ha
des d'aquí dalt. Ara ja agafarem i baixarem per allà, tota la pista, fins de nou arribar a baix al poble. Així que ens queden uns 6 quilòmetres més o menys de baixada i ja ho tindríem per avui. Així que som-hi. I'm nervous on the surface, I look fine. My brain feels heavy, my traumatized mind. And I'm so tired, I can't feel my eyes. Whoa, whoa. I'm petty, but I know how to lie. I feel feelings that I can't describe. I'm not breathing, but I'm still alive. Whoa, whoa. But I think I'll be alright, 'cause I'm not giving up, I'm not giving up yet. I feel that it's my time, so I'ma give it everything. I'ma give it everything I got. So I'ma give it everything, I'ma give it everything I got. I'ma give it everything, I'ma give it everything I got. Doncs bueno, gent, ja tornem a estar al poble, ja està l'entreno per avui. Al final ens han sortit 11 quilòmetres amb 349 positius. Per això us dic, no subestimeu mai una pista, que per molt que sigui pista no vol dir que no pugi. Doncs bueno, sensacions bones, una miqueta carregadet, però ja no hi ha dolor, aquesta càrrega és normal, s'ha d'anar reforçant mica en mica, però cada cop la càrrega del tibial doncs la noto menys. Doncs bueno, gent, fins aquí el vídeo d'avui. Us recordo que baix a la descripció tindreu les meves xarxes socials per si em voleu seguir per allà. Si us ha agradat, doneu-li un bon like, sobretot no oblideu subscriure-vos i ara sí, fins la pròxima.